Els mars i els oceans tenen una gran influència sobre el clima. La seva capa líquida superficial absorbeix l'energia del Sol i la distribueix per tot el planeta mitjançant els corrents oceànics. Així, la distribució dels grans climes a les terres emergides està molt condicionada per les interaccions entre l'oceà i l'atmosfera. La meteorologia és la ciència que estudia els fenòmens atmosfèrics, les propietats de l'atmosfera i, especialment, la seva relació amb la superfície de la Terra i dels mars. Això inclou les interaccions que es produeixen entre l'atmosfera, la hidrosfera i la litosfera. La meteorologia proporciona dades per definir el clima. El coneixement d'aquestes dades és molt important per a moltes activitats, entre aquestes les relacionades amb el mar, com són la pesca i la navegació. La informació sobre les diverses variables que afecten l'estat de l'atmosfera es recull a les estacions meteorològiques, les quals estan equipades amb diferents instruments de mesura. A continuació, detallarem de forma simple l'elaboració d'alguns d'aquests instruments. Per mesurar la direcció i força del vent, podeu realitzar una mànega de vent. Els materials són senzills i fàcils d'obtenir. La mànega té forma cònica, amb una obertura a cada extrem, una de major diàmetre que l'altra. La part més ampla és la que anirà agafada al pal mitjançant cordes, encara que també hi ha altres maneres de fer-ho. El pluviòmetre serveix per recollir i mesurar la quantitat d'aigua caiguda quan plou. Podeu fer-lo amb una ampolla de plàstic, la base de la qual sigui igual d'ample que el seu cos. Per a la seva utilització, és recomanable protegir-lo amb una capseta per evitar així que es bolqui. El mirall de núvols ens permet saber de forma senzilla la direcció dels núvols quan es desplacen. Col·loqueu bé la brúixola i dibuixeu la rosa dels vents sobre el mirall perquè les observacions siguin correctes. Per fer un baròmetre, talleu primer la part estreta d'un globus. A continuació, el col·loqueu en un pot de vidre de manera que tapi l'obertura i subjecteu-lo amb una goma elàstica. Fixeu amb cinta adhesiva un extrem d'una canyeta a la part central del globus, de manera que la resta sobresurti del pot. En l'extrem que sobresurt, podeu posar un escuradents o una agulla que fixareu també amb cinta adhesiva. Marqueu sobre el paper la situació de la punta lliure de l'escuradents durant diversos dies. Això us indicarà les variacions de la pressió atmosfèrica. Els panells ens serveixen per conèixer la direcció del vent. Les maneres de fabricar-los són infinites. Aquí us n'oferim només un exemple. El pal que utilitzeu ha de ser massís per així poder clavar-hi un clau. Aneu amb compte a l'hora d'utilitzar el martell. Feu servir uns guants gruixuts per evitar accidents quan retalleu la llauna necessària per fer la part mòbil del panell. Vegem com es fa. Talleu acuradament tots dos extrems de la llauna utilitzant un cúter o unes tisores de cuina, per exemple. Feu de manera que pugueu obrir i aplanar la seva superfície. Repetiu el mateix procediment amb l'altra llauna de refresc. Per fer les fletxes del panell, plegueu sobre si mateix cadascuna de les dues làmines. A continuació, per foradar, feu servir un cargol que tingui la punta afilada. Més o menys a l'alçada de la meitat de la fletxa, feu 3 orificis, separats entre ells 2 centímetres aproximadament. Amb el cargol, feu també un forat en el rodet de fil. Ara uniu les dues fletxes al voltant del rodet i fixeu-les amb les seves femelles. Un dels cargols, més llarg, ha d'unir la fletxa al rodet de fil. Si us ve de gust, podeu pintar les fletxes com vulgueu, amb un retolador indeleble. També podeu fer servir motius per decorar el panell. Hi ha moltes possibilitats. Si feu això, talleu una ranura en el rodet per posar-lo.
Recordeu que la zona que ofereix més resistència al vent ha d'estar al costat oposat a la punta de la fletxa. Seguidament, situeu la part mòbil del panell dins del clau. Per fer la part fixa del panell, feu servir un filferro i enrotlleu-lo al voltant del pal. Perquè no caigui, subjecteu-lo al pal amb gomes elàstiques. Si ho voleu, el podeu decorar amb cinta adhesiva de colors, per exemple. Quan tingueu construït el vostre panell, col·loqueu-lo en un lloc on li arribi el vent. Una vegada tingueu tots els instruments de mesura, podeu anar recollint diferents dades meteorològiques per analitzar-les posteriorment i conèixer les variacions diàries de les condicions atmosfèriques.